Vídeo número 22, rotació. Part 1, rotació de punts. La rotació consisteix a girar un objecte respecte a un punt anomenat centre de gir, un angle determinat. Aquest angle pot ser considerat en sentit horari, és a dir, seguint el sentit de les agulles de rellotge, o bé sentit antihorari, és a dir, un sentit diferent, contrari al que fan les agulles de rellotge. Sentit horari, sentit antihorari. Vegem un exemple. Anem a dibuixar una circumferència amb l'eina circumferència, centre i punt. Activem la icona, el centre, per exemple, A, i el punt, per exemple, B. Si dividim la circumferència en 5 parts iguals, a cadascuna de les seves parts li correspon un gir de 72 graus. Aquesta és l'operació, de dividir tota la circumferència entre 5 parts iguals. El que farem ara serà aplicar al punt B una rotació de 72 graus respecte al centre de la circumferència A. Per fer això hem d'activar la icona de rotació. La trobem aquí. Rota al voltant d'un punt. Activem aquesta eina, l'activem, i què he de fer? Seleccionar l'objecte a rotar, en aquest cas el punt B, a continuació el centre, i finalment indicar l'angle de gir. És el que farem a continuació. Selecciono el punt, selecciono el centre, i ara em surt un quadre de diàleg, en el qual em pregunten l'angle que vull girar. L'angle el tinc ja ficat, si no, el que hauríem de fer seria lògicament indicar-lo. Sentit, per exemple, antihorari, és a dir, aquest sentit d'aquí, i acceptem. Què tenim aquí? Tenim que el punt B' resulta de girar aquest punt B 72 graus respecte al punt A en sentit antihorari. Repetim aquesta operació 3 vegades més. Selecciono el punt, el centre, i mantinc l'angle i el sentit. Selecciono el punt, el centre, i mantinc l'angle. Selecciono el punt, el centre i l'angle. Hem dividit, per tant, amb aquests 5 punts, la circumferència en 5 parts exactament iguals. Si ara uneixo amb la eina segment aquests punts, dibuixarem un pentàgon regular que estarà inscrit a la circunferència. Escollim, per tant, la icona segment, la tenim aquí, aquí estan les seves característiques, de B a B', de B' a B2, i així fins completar el pentàgon. Ara, a continuació, el que farem serà seleccionar tota la figura i amagar totes les etiquetes. Botó dret, ho selecciono tot, botó dret, anem a amagar les etiquetes. Ja les tenim amagades. A continuació, el que farem serà amagar els punts de la vista gràfica. Això ho farem anant a la vista algebraica, aquí, i ordenant l'objecte segons el seu tipus. Vull amagar aquests punts. Botó esquerre, el selecciono, botó dret, amago tots els punts. I finalment amagarem la circumferència. Anem aquí a la vista gràfica, selecciono, botó dret, i ara amago l'objecte, en aquest cas amago la circunferència. Ja tinc, per tant, construït un pentàgon regular aplicant una rotació de 72 graus d'un punt d'una circumferència respecte al seu centre.